Cada dia es denuncien 3 violacions a Espanya. Moltes passen durant les nits de festa i sota la influència de l'alcohol. Sovint, quan la víctima ha begut, se la culpabilitza a ella i no a l'agressor. Els 5 acusats de violar una jove durant els passats Sanfermines s'enfronten a una pena de 22 anys de presó per cadascun d'ells. És la petició de la Fiscalia per un delicte continuat d'agressió sexual contra la intimitat i per robatori amb intimidació. A més, també els reclama una indemnització de 100.000 euros per danys morals a la víctima, una agressió que va indignar i mobilitzar Pamplona després que van transcendir els missatges de mòbil dels agressors la nit dels fets. I és que cada any es denuncien a Espanya aproximadament unes 1.000 violacions i el 85% de les víctimes són nenes o dones. D'aquestes violacions, el 95% passen en l'àmbit de l'oci nocturn i amb l'alcohol per mig. La percepció social de l'oci nocturn fa que moltes d'aquestes agressions sexuals quedin impunes, ja sigui perquè la víctima se'n sent responsable per haver begut o perquè no es presenta denúncia. No significa no, asúmelo, tú no tienes el derecho de forzar a quien no quiere. Campanyes com aquesta volen posar fre a les agressions sexuals, però pels experts massa sovint encara se centren en mostrar la dona com a víctima i no en posar l'accent en culpabilitzar l'agressor. Un fet que podria estar justificat per la visió que actualment té la societat de la violència sexual. Un de cada 4 europeus justifica les relacions sexuals forçades quan la dona es vesteix amb roba provocativa, hagi accedit a marxar amb l'agressor o bé vagi drogada o beguda. I precisament l'alcohol continua estant al darrere de la majoria de les agressions sexuals, sobretot en el context de l'oci nocturn, on a més les víctimes pel fet d'haver begut voluntàriament se senten en part culpables. Amb els nois serveix que és com un atenuant, anava borratxo, no sabia el que es feia, i amb les noies ens serveix per culpabilitzar-les. Per tant, en aquest sentit, la causa real no és tant el consum de substàncies en si, que té una importància, sinó aquesta desigualtat, aquest sexisme que existeix encara a la societat. Tot i que se'n parla molt, els casos de submissió química de la víctima amb substàncies com la burundanga són molt pocs i pels experts el fet que s'hagi sobredimensionat aquest tipus d'agressió sexual fa que es minimitzin les altres i recorden que totes les formes i canals de violència sexual són igual de greus. És superimportant la implicació de tota la societat, de tots els agents implicats a l'oci nocturn, des de l'educació a les escoles, educació preventiva, per un ligoteo sano i per unes dinàmiques de gènere més justes, fins al segurata de la discoteca de torn que estigui format i no permeti aquestes violències. Agressions com la dels passats Sanfermines han servit per visualitzar aquesta problemàtica i per empènyer d'altres ajuntaments a fer campanyes preventives i d'atenció a les dones agredides.